Uns 700 DVDs, 1.000 CDs i una cinquantena d'ulleres. Aquest és el material confiscat per la policia municipal en les últimes operacions. Al nostre municipi, la incidència de la venda ambulant il·legal es redueix al mercadet dels diumenges i no s'ha produït un increment significatiu respecte a l'any anterior. No, aquí a Hospitalet, la veritat, tenim la sort que tenim que només tenim el del Tom Manta, que és el domini al mercat. Així com en altres poblacions, per exemple, Vendrell, Calafell, o inclús aquí al costat, a Miami, això és un fet que és cada dia, és a diari, sobretot a l'estiu. Aquí la sort pues, és que només és el diumenge pel matí. No, l'estadística que portem fins al 30 d'abril del 2011 respecte al 30 d'abril del 2010 anem per les mateixes xifres. Ha pogut augmentar entre un 1 i un 1,5%. El 99% d'aquests suports òptics és policarbonat, un material de grans prestacions que té com a característiques principals la seva elevada transparència i les seves extraordinàries propietats mecàniques, especialment la seva resistència a l'impacte. Això fa que sigui una font de matèria primera d'un gran valor tècnic, apta per fabricar diferents objectes, com ara carcasses d'impressores d'ordinadors, de comandaments a distància, caixes d'alarmes, etc. Dos o tres cops a l'any, tot aquest material decomissat és recollit per l'empresa Cederica, que està especialitzada en la recollida selectiva i el reciclatge d'aquests materials.